venen aquests crits d'alegria dels jugadors del Villarreal, els jugadors que ja s'estan dirigint a l'afició del Villarreal. Anem a tractar de parlar amb algun dels protagonistes, Jesús Galván, que agafa el micròfon i en aquests moments es converteix en un speaker improvisat, tractant d'animar esta festa que va a viure, com no, en color blau i groc. Moisés, què te parece? Com està la plaça? A nivell mundial, la Lliga Espanyola, comproven com està la plaça de Villarreal. De moment, els protagonistes que se'n van cap a dins del balcó. Suso, en quina estampa o en quina imatge el quedes d'esta nit, de tot el que estem vivint fins ara? I això que queden sensacions fortes per arribar. Uno es pot quedar en quasi tot. El que me queda és en la bogeria dels propis jugadors, no? Sembla que hi ha que tindre. Sona l'himne, anem a interrompir de moment l'entrevista. I poden... primer a l'afició. 3 ascensos consecutius i avui el pot celebrar amb el Madrigal, amb tota la gent de Villarreal. Una afición de primera.